Hola a tots, jo sóc la Jan i estàs escoltant No sóc un serial killer. Cono de la vergüenza. Bueno, escolta, no desviem. Què m'estaves contant de que has menjat terra fa un moment? Pues que jo normalment sóc una persona patizamba. O sigui, el de caminar dret, no. Llavors, clar, Yes. portava una miqueta de taló i normalment faig un intento de caïda, que és com, ai, però te recuperas, i avui no. Avui, intento de caída, me he rebozado, me he caído i he acabado tumbada. Oh, no! Però a dintre de l'Starbucks, això? O... No. Oh, Ha sigut abans de venir cap aquí, que anava amb mon pare, i mon pare, en comptes d'ajudar-me, m'ha dit, bueno, la próxima vez te levantas antes. I, hola? És que ma mare m'ha ajudat, però mon pare m'ha dit aquesta frase mentre pixava de riure. I jo, ten família para esto. Indignante. Sí que Navidad està llegando. Ai, per cert, que no t'han presentat. Que la Maria avui està per allí a la muntanya. No sé on A està. Jaca. Sí, l'internet malament i tal. I dic, mira, pues Bueno, demano algú que em faci companyia i ha vingut la Pilar. Yo lo siento, creo que va a ser el primero y el último programa on me invitarán. Però bueno, No, mira. hombre, mentida. Ja porten dies dient, vine d'invitada a fer risa enlatada de fondo o algo. Sí. I mira, ha caigut avui a lo forzado. Yes. Bueno, vols anem cap a la història? Cap al crim? A veure, jo no sé, perquè m'he portat molt de sucre per si em fa molt mal rotllo i després no puc dormir. Jo dic, bueno, pues voy con mucho azúcar y así de contenta, porque el azúcar es como un niño pequeño. No, jo t'he portat, a més, un crim ja pensant que dic, clar, no li portaré un que sigui un murder child, que maten nens i que acabés traumatitzat. no. I dic, no, li portaré un que sigui de riure, que s'ho passi bé. Que és real, però és que te'n rius perquè és molt surrealista aquest cas. Voy al caso. A veure, en Tony Marino era un propietari d'un bar clandestí al Bronx, Nova York, molt pictoresco. I aquest senyor guanyava diners fent actes il·lícits. Oh. Comencem ja, presentació. El juny del 1932, en Tony i un grup de còmplices, en Daniel Chris Blake, Francis Pasqua, Hershey Green i Joseph Murphy, i Aquí hay dinero. Sí, el nom ja suena, coneguts com The Murder Trust, i el nom dius, se viene a venir un poco, van idear un pla molt simple per estafar una companyia d'assegurances de vida. Fantàstic el sueño. La idea era liar-se amb un agent d'assegurances corrupte i enganxar un dels molts borratxos sense plan de vida que freqüentaven el Val d'Antoni. Es que me imagino, hoy que Sí, hacemos sí. por la tarde, oye, vamos a montar un plan. Bueno, emprendedors, lo que deies tu. Veus? No sé, o sigui, emprendedor es el mal. Mira cómo acabas. Asesinando porque él después te sale a devolver y, clar, Eso. has de fer balance. No, Hacienda nunca se ha de devolver, es mentira. Llavors, després de comprar-li una pòlissa a l'agent aquest corrupte, matarien a la persona que tenia el nom de la pòlissa i en Tony es faria passar per un parent proper per a cobrar els diners. A més, en Tony ja tenia experiència amb estafa d'assegurances de vida. Era ja professional. L'any anterior va fer servir un truc similar matant a una dona que estava per allí de viatge de passada i es va fer passar per un parent i va cobrar la pòlissa. Llavors va dir, ja tengo experiencia, abrimos negocio. Y me lo pongo en LinkedIn. Llavors, què faltava? Els hi faltava un homeless que no tingués família o algú que no notés la seva absència, jo, en relate, i el Michael Malloy, un senyor que estava por ahí, pues tenia totes les característiques. I ara te conto qui és aquest en Michael Malloy, que vaya nom, per cert. El pobre Michael era un immigrant irlandès que en el passat s'havia guanyat la vida com a bomber, però que en aquella època era un cliente recurrente al bar d'Antoni, tipo Barney al bar de Mou. I és que me'l visualitzo tal qual, però senyor irlandès. No puedes ir ya de bares, o sea, porque dicen, va, voy a matar a esta. T'assassinen. Per a qualsevol efecte es tratava d'un borratxo al que se li anava la pinza, que cada dia s'emborratxava al seu bar i li importava tot un pepino i que quan rebia alguns diners pues, els destinava a pagar la deuda que tenia amb el bar d'Antoni, que dic, no sé jo com li estaven d'en plan ja paga más adelante. No ho sé. Paga más adelante con tu vida. Sí, que així t'anava el negoci també, Toni, si no cobres els dinerillos de les begudes. I
a més, fins on se sabia, pues, l'home no tenia famílies ni diners. I van dir, tate, ja el tenim, saps? O sigui, plan perfecte, el tio aquest irlandès. Esos eran d'un horóscopo chungo. Jo ho dic. O sigui, mala gente. Ei, després a l'acabar buscaré l'horòscop i me lo lees. Ja veuràs. Mira, tu i la Maria amb l'horòscop, mira, m'encaixo perfectament. En primer lloc, el corrupte agent d'assegurances va enganyar en Michael, el borratxo, perquè firmés diverses pòlisses d'assegurança. Una amb la Metropolitan Life Insurance Company i dues amb Prudential Life Insurance Company. A por totes. Tot seguit, els delinqüents s'havien d'assegurar que acabés 3 metres sota terra i posteriorment un dels perpetradors es faria passar per un parent fictici i cobraria els diners d'assegurança, tal i com havíem dit que en Toni ja tenia experiència i van dir, este és el plan infal·lible, copy-paste. Si ha funcionado de una vez, pues pa'lante. Originalment, el pla consistia en emborratxar en Michael fins a provocar-li una congestió alcohòlica que amb una mica de sort el mataria. Clar, té un bar, tiene los medios... Sí, però escolta una cosa. Si aquest és un home és habitual al bar, eso tiene un fondo pepinable. O sigui, això em dona a mi la sensació que no lo consiguen. Vas bé, Pilar. Es que si soy un cliente habitual estoy acostumbrado a litrones i litrones i litrones. O sigui, amb molt de beure. Llavors, aquí el Toni, el dueño del bar, va pensar com tu. I què va fer? Li va oferir barra lliure al seu bar i per a que consumís tot el whisky adulterat que volgués, perquè el que dius tu, si aquest tio ja està acostumat a beure, a muerte por ell, saps? O sigui, que s'ofegui d'alcohol. Òbviament, en Michael va aprofitar l'oportunitat, senyor alcohòlic que no feia res allí tot el dia, i es va començar a fotre a veure sense parar pràcticament tot el dia. I a més estava amb la resta dels seus amics i tal, o sigui que el tio estava mal, passant su pipa i emborratxant-se. Què va passar? El tio va veure molt més de que qualsevol ser humà pot suportar. És que era irlandès, a més, el tio. Comença a veure quan era bebè. Estava cantat. I cada cop que els conspiradors creien que havien aconseguit l'objectiu de matar-lo, l'home es reposava del sopor que se li anava i continuava bevent. Se dormia una mica i deia, ja estic recuperat. Llavors, en Toni es va desesperar i va començar a barrejar les begudes amb anticongelant. Oh! Però això tampoc va matar Michael. O sigui, a veure, les senyals estaven dient, aquest avui no el matis. No és el dia. Las señales hay que hacerles caso. Exacte. O sigui, anticongelante. A ver, si això ja aguanta, ja és com... Agafa un altre vagabundo. Vagabundo número 2. No sirve ese. Està mal. Irònicament, malgrat la presència de la substància atòmica anticongelant que dius mata, l'home continuava bevent al mateix ritme sense mostrar cap problema de salut més enllà de la cuba que estava portant. Claro. Però, vamos, que no lo noto. En Toni, ja en aquell moment, es va inspirar en plan científico-nazi i va començar a barrejar les begudes amb linient de cavall, trementina i fins i tot verí per a rates. Va dir, mira, pa'lante, vamos a tirar nuevo todas las cóctel. cartas. El cóctel asesino. Un poco picante. Sabroso, mi amor. Sí, què diràs? Va fer algo? En Michael seguia bevent. En sèrio? I res durant varis dies. Dia tras dia, el tio seguia bevent. A moments es desmaiava i es va fer algun cop, però res serio, però que seguia venint cada dia en plan, avui també amb barra lliure, El tio superfeliç. I els altres allí en plan, a veure, muérete ya, que te queremos matar. És vagabundo però no tonto. O sigui, si 3 dies tens alcohol gratis, no sospites, ui, a lo mejor me matan. És que el que van fer aquests tios era passar-se per el seu amic del pal, mira, t'entenem que estàs malament de diners, tenim invitant a rondes. I el tio, joder, tinc els millors amics del món que me paguen els frappuccinos de l'Starbucks durant 3 dies seguits. Clar, és veritat. O sigui, a mi si m'inviten a frappuccinos també pensaria, no, són buena gente, cabrones. Clar que estic d'autònoma pagant pues aquí lo que me toca a final d'any, m'inviten a frappuccinos. Total. Que va arribar el moment en què els desgraciats van decidir servir-li alcohol pur de fusta barra metanol. Però en Michael sonava tragant com si fos aigua i simplement seguia emborratxar-se. Amb aquest punt ja diria desisto, no? Sí. Perquè no... Me fa por una mica i en Michael i tot. Sí, alguna cosa amb aquesta intensitat, el metanol, científicament tindria que haver-lo matat. I mean,
ja amb el de rates també d'abans, ja que se sap que concentracions del 4% del metanol són capaces de produir ceguesa això, als individus que beuen metanol. O sigui que el tio sí que anava sec, però d'alcohol. O sigui, la vista no la va perdre Però en cap això ja moment. és cas d'estudi, o sigui... Hola, com pot aguantar? Y si aguanta, tú no dius, va, no lo voy a matar. Diosito lo está salvando. No, como mira, que la cosa me dicen que no, que deje estar y que me dedique a otro plan a hacer estatua de madera. No, es que, a ver, es como... Yo estaría ya en plan, no nos obcequemos. Hoy no va a ser el día, alguna cosa rara està passant que no l'hem de matar. Sí, però bueno, li van servir això, una copa, una altra, i que el Michael rere copa no anava morint i que és això, que la muerte no llegava, estava, mira, potser com aquella pel·lícula que la gent deixa de morir perquè la mort està por ahí, pues és el que va passar. Total, que els conspiradors aquests van dir perdidos al río i van alimentar-lo amb ostres sucadetes amb metanol. A ver, pero que le peguen un tiro porque esto no se aguanta por un... És que volien que fes veure que era un accident. Llavors, clar, a veure com el maten d'accident. Les ostres, que a vegades no sé com funciona una ostra, però que te maten. Pots posar malament i et maten. Sí. I després li van a fer un sàndwich amb sardines podrides barrejades amb ensenyals de metall, tatxes, vidre i verí per a rates. A ver. Nyam, nyam. És menjar gratis. Era homeless, no li dius que no, estàs en menjar gratis. No, sí, ja, però també molt cabrons. O sigui, una cosa és, vull diners, me'l vull cargar. Vale, ok, però això ja em sembla massa. Però res d'això no va matar en Michael, fins i tot en va demanar més. O sigui, és l'invitat perfecte, aquest tio. Guapa. Ei, però t'imagines aquest tio l'invites a casa, no li fan fàstic a res? Que te quedes tu, t'he cuinat una merda, però el tio rient del pal, gràcies. Sí, perquè t'has d'anar tu de casa teva. Uy, espera, hemos tenido una aparición de Michael. S'ha engegat la llum. También está programada a esta hora, pero ha sido magia. A ver, però són una mica de mal rollo. Por lado un supuesto muerto. I estaven aquí en plan matant-lo i tot el que l'esforç de l'assasinar-lo, en Michael seguia presentant-se per a reclamar begudes il·limitades. Què va passar? Que, com que havien tardat molt més de lo previst, que s'estava allargant la cosa molt més de lo previst, estava generant una pèrdua considerable. Estoy en números rojos, quería matar a alguien. Pero ya le está saliendo muy caro, tío. Ya no me sale también devolver si cobro algo, si se muere. Sí. A ver, es que ya es patético, pero aparte eso solo lo pasa con los hombres, porque las mujeres estamos como, bueno, hay que hacer otra cosa. Pero los hombres, no, vamos a matarlo. A ver, se ha bebido ya 7.500 litros. O sea. Claro, el veleno y tal sale surcar. Hombre, es que aparte, ¿dónde lo compras? No es en plan, venga, que lo compro aquí al lado. Eso. Bueno, aquest, al ser propietari del bar, potser tenía conexiones, claro, de matar rates del bar, no sé qué, todo el bar. Sí, porque también ha dicho que hacía cosas ilegales. Aparte de intentar cargarse a gente... Sí, total. total. Il·legal. La suma d'aquest menjar i begudes enverinades no estava donant resultats, de manera que The Murder Trust va decidir canvi de planes. Una freda nit d'hivern, després de que s'emborratxés fins a perdre el coneixement, en Michael va ser arrossegat a la neu, on el van remullar amb aigua i el van deixar perquè morís d'hipotèrmia. Va morir. Tu què creus, que va morir? No, home, amb la cara que m'has posat, no, negativo. L'endemà es va presentar, com sempre. Ui. El Michael m'estic acollonant perquè se'ns està apareguent. L'ordinador dona senyals. Jo avui no dormo. Me va aparecer el Michael con una botella. Sí. Pues tal qual. O sigui, que va presentar amb una mica de cansament i queixant-se de calfreds, però en plan, dame otra copa. Perdona? Va en sèrio? O sigui, pues és el hijo de Diosito. Aquest és el nen Jesús, o sigui, l'hem de cuidar, és una aparició, és un misteri. O sigui, és molt raro, eh? Total, que estaven els tios, igual que tu, frustrats del pal, com puede ser eso, i van planejar llavors, van dir, mira, anem a saco, fem un atropellament accidental amb un taxi, segurs de que això l'ha de matar, sí o sí. Arrollació mata normalment. Van portar en Michael a una intersecció i li van dir, tu t'esperes aquí un moment. Era Michael, que s'esperi. Sí. Quina endònic li ha passat a la Michael. És que, a veure, jo estic flipant. O sigui, ojalà jo tingui tantes vides, perquè això és una cosa miracle. O sigui, és un miracle de Déu. Sí. Total, que després
Li van dir, espera't aquí, els tios aquests se van pujar a un taxi i pam, van xocar directament amb en Michael, el qual va sortir volant per sobre el capó i van dir, ja està, ja l'han matat. L'agafen a continuació, el porten a una zona apartada d'una carretera i el van deixar a una vorera esperant que algú el trobés i denunciés la mort a la policia. Bé, no el van veure durant diversos dies, passa una setmana i els tios, com és que ningú està denunciant aquest? Fins i tot estaven desesperant perquè ningú trobava el cadàver i el que van fer és, no sé si és un tio que era random, que van atropellar o que casualment va morir algú, no me'n recordo, però li van posar la roba d'en Michael i van anar a la policia dient aquest és el Michael i s'ha mort. I però què va passar? El mateix dia que van denunciar el falso cadàver, en Michael es va presentar trontollant-se el bar amb múltiples factures i una commoció cerebral, però del qual dame más alcohol. És que això és com ni Saga de Poder no s'acaba mai. No. Capítol 1356, amb Michael. Ai, tu has vist com es diu el Caballero Negro de Monty Python? No. És tal qual que no mor Michael, li tallen els braços i el tio, muérete. Però a veure... És que, ai, aquest pal ja és el pal, però... Que, és que ja és com... Bueno, Michael, et perdrem la vida. És igual, no cobrem diners. És que són molt cars ja tots. És que ja han gastat una pasta, que és com... Plan fallido, ja està. S'ha acabat. Què va passar llavors? En aquell punt, clar, de tants intents i de tot, començaven a circular rumors per la ciutat del que estava passant amb aquell bar. I les persones li començaven a posar sobrenoms al Michael, entre ells Iron Mike, el Rasputin del Bronx, el Rasputin irlandès i el Juggernaut. Però millor, és que m'imagino el Michael sense enterar-se de res, en plan, copa gratis. Amb aquest plan hi és humor del pal. No, no és real, res. A veure, pobre Michael. O sigui, a sobre dius que no mori, sisplau. Al final del capítol que no mori. Sí, ja estem tots ara animant-lo del pal. Per favor, ha de seguir, no? Llavors, ara en aquest moment ja era personal i The Murder Thrones havia d'assegurar de matar en Michael abans de que el seu pla quedés al descobert perquè estaven en superdeuda per tot el que havien invertit. Total, van considerar ja, van fer reunió de crisis. Reunió de tontos. Allí en plan seriós al bar, reunímonos, que suant. Van considerar contractar un assassí a sou perquè li disparés, però surt allí un altre i diu, no, han recordat que ha de ser mort accidental. Merda, la Pilar ho havia dit també, merda. I finalment arriba la nit del 21 de febrer del 33, el van emborratxar fins que va perdre el coneixement, la deuda ja devia ser brutal perquè es perdre el coneixement. I llavors li van introduir unes mànegues pel nas, li van segellar la boca amb cinta i van començar a alliberar gas. Després d'una hora, classe Iron Mike és no mort, va estar respirant monòxid de carboni, en Michael Malloy finalment va morir enverinat per ingesta de gas. Però després d'una hora. Ara m'ha fet pena i tot. Una hora. Sí, i ara ja... Era un heroi del barri. Sí. Ei, van tardar quasi mig any, potser. Va començar el primer plan. Ai, pobra. Va començar al juny i estic a juny del 32 i t'estic parlant de febrer del 33. Que portaven... I després a sobre els pillaran segur. És que hay que ser idiota. Si és que les senyals estaven clares, no al matis. Sí. És que ja del pal, és cantazo del pal, ja saben que l'heu intentat assassinar 1000 cops, joder. Llavors, Michael està mort. Per fi. A més, per assegurar-se de l'èxit del pla, van dir, clar, ara hem invertit massa, no de quedar cantazo, van subornar a un metge perquè declarés que la causa de la mort havia sigut una pneumonia. Vale. Clar, sí, va afirmar defunció, pneumonia, i el que van fer és enterrar-nos ràpid, i el van enterrar ràpid. Vale. En aquest punt, de Murder Trust només havia d'assegurar-se que això, la sepultura ràpida, i van anar a reclamar els dineritos després de mig any. Dame mi dinero. A lo Belén Esteban. Págame. Sí. Vull cobrar. Però què va passar? Una de les assegurances de Prudential Life Insurance, clar, Prudential, ja diu, cuidado, a poc a poc, va sospitar immediatament perquè no van presentar el cos com a prova i en plan, sí, l'hem enterrat ràpid. Van dir, nos llamamos Prudencia por algo, no me fío de ti. I el que van fer és, van trucar a la policia, desenterrame que sospecha. I evidentment van fer agujerito, exhumació,
A veure, és que també jo hauria d'estar en un estat una mica... Que si alcohol, que si matar ratas, que si anticongelante. Sí, La que de l'autòpsia por devia dir, hòstia, por que donde t'ho lo porta cojo, tot, eh? Sí. Sí. Començo que no l'ha podido matar i descartar a partir El d'allí. pack completo de intento de asesinato frustrado. Ai, és que ni el Cluedo, sí, tot. Això el club de no estava. Ai. La casa de la tia Àgata. Total, després de la necròpsia oficial, que la forense flipés amb tot el que tenia aquell home, va concloure que no va morir per pneumonia, sinó que l'havien assassinat en plan casazo. Veus? Quan van començar les acusacions, clar, la polis va dir investigació, tot el poble va dir mira al Toni, al bar a ese, que estan ja en deuda allí. Els membres de The Murder Trust van començar a delatar-se uns als altres, clar, del pal, no, hombre, jo, mira, ha sido Toni. Fins i tot, clar, Toni. al començar a enculpar-se van dir no, ha sigut en Toni i a més va matar un cop ja, seguint el mateix procediment, va matar una dona i va aconseguir així l'assegurança. És ell, nosaltres som amics del bar. I clar, tots s'allarguen el Toni i el Toni va dir una puta mierda, ha sigut també tots vosaltres desgraciados. Total, que al final els còmplices de tot Dios van ser executats a la cadira elèctrica o Hosti. enviats a presó. Aquest final no m'ho esperava, eh? Aquest... Bueno, uns, depèn Cadira. la implicació, hi ha uns que havien participat menys a presó, però els altres chispazo. Oi, chispazo. Oi, Que dius, mira, va ser més ràpid que tots els intents de Toni li fiquen a la silla elèctrica i aguanta. Sí, sí, i el que deies tu de com és que aquest home que no està morint. I molta gent se va preguntar el mateix i era en plan un superenigma com és que ha resistit tant durant tant de temps. I hi ha gent que diu, rumore, que gràcies a l'alcohol que consumia o que havia consumit en tota la seva vida va crear com una mena d'intolerància al verí, rotllo que se contrarrestaven els verins. O sigui, m'encanta. Tu no has llegit algun cop de que unes persones que se van enverinant a poc per a resistir els verins? Pues aquest home devia tenir tanta merda al cos que era Un moment. Tornem al moment que hi ha persones Sí. que s'enverinen per aguantar el verí. Sí, això es feia molt, sobretot quan eres un rei i tal, els hi daven com a minidosis i crear resistència. Ah, vale, però ara no. Que no. Oh, cuidao, espia del CSI. No, Cuidao. sí. Clar, aquest home, què passava? Aquest home, per matar-lo més ràpid, treuria l'alcohol. Li treus l'alcohol i el cos li explota, Això és veritat, però clar. li anaven donant més resistència amb l'alcohol. És una teoria que hi ha, que s'ha anat analitzant de com podia ser perquè estem creant el superhumà, potser, saps? És que en el fons haurien... O sigui, és una pena que, Ai. que estigui mort perquè és com, tio, ¿no veus que és hiperresistente? Llévalo a un concurso o algo i ganes pasta. Sí. Con I això també és la prova de per què els adolescents amb la merda que es foten viuen tant? Alcohol. Llavors, surt de festa. Ai, pobre Michael. Si surts de festa, emborratxa't. Perquè si no t'emborratxes i et fas mal, t'enverinen, Total, i per acabar, també es diu que el final de Michael en realitat no va ser tan dolent perquè encara que el van intentar assassinar en múltiples ocasions, que l'home va viure els seus últims dies menjant i bevent el que li va donar la gana amb el que ell considerava el seu grup d'amics. O sigui que, clar, el tio, fins a l'últim moment, va ser feliç durant mig any. Home, sí. Què dius, dintre el que cap? Però una mica mala persona, la de la teoria aquesta de no, ha sido feliz. No, però vull dir, clar, va morir a l'últim moment, però malgast com que es va desmaiar, però que el tio No, no es va enterar de res. Això sí, la Que veritat és que morir sí. mal, morir mal. No, morir mal, pero es verdad que, hombre, pues ya que estamos puestos, a mí es como si me matan con Coca-Cola y galletas príncipe, pues oye, Sí. ni tan mal. Ai, I que els tios van anar a presó i amb una deuda brutal, a més. I, bueno, total, aquí està tot. I aquesta és la història d'Iron Mike, l'home que no podia morir. Fin. Ai, jo, t'ho juro, el primer cop que la vaig veure aquesta història a YouTube, quan anaven sortint casos sobre casos de com l'intentaven matar i que no moria, i que no moria. Y es que es como, a ver, es una señal de Diosito. O sigui, no el mateu. O sigui, no es pot matar aquesta persona. És una persona... Ai, perdó. Se me que ya no estàvem. Estàvem allà. Habíamos acabado. Però és que no sé, en serio, és com molt raro. Per què el mates? O sigui, no ho veus? És una senyal de Dios. Pues sí, ¿qué te ha parecido la història? Home, m'ha agradat, perquè venia una mica espantada, en plan, vas a escorir, no voy a dormir, i la veritat és que m'he descollonat. O sigui que molt bé. Ha sigut una experiència, com diria Ricky Iglesias, religiosa. Ui, calla, parlant de religió. Vols fer l'oracle? Què és l'oracle? Ara te l'ensenyo. Vinga. L'oracle.
Vale, Pilar, quines cartes han sortit? Ha sortit el carro i les copes. El rei de copes. Oh, vale. Doncs la meva previsió de l'oracle per la setmana que ve és que si aneu de copes amb els vostres amics i us diuen espera't amb aquest carrer de Balmes, que ara venim a buscar-te amb el cotxe, moveu-vos d'aquell carrer, que us volen atropellar i cobrar una assegurança que han firmat amb el teu nom. Llavors, el consell és agafa transport públic i canvia contempla les teves amistats. Això. I això, i aneu amb cuidado. Emborratxeu-vos molt, perquè si us envenenen no morireu, però cuidado amb qui junteu, sobretot si són autònoms i estan en plan de pobreza. A final de mes no agafeu una mica autònom. Ja està. I això, tingueu cuidado i no mateu a ningú. Adeu!